el Marc Sans traient neu amb una pala de Crist. Amb l'experiència aquí a Kansas. Ja ens en podem anar a l'Antàrtida, Ja podem anar a l'Antàrtida, perquè això que ha sigut... Amb quantes hores? Amb poques hores, no? Sí, això des de les 6 o les 7 del matí. Me sembla que són les 12, però és que fas una pinta amb la minital. I t'estic gravant amb vídeo. Ui, necessito una cosa. Aquest em tiro. Mira quina alçada, Sí, sí. Per això la Olga té 1 metre de neu a l'entrada de casa seva, perquè jo suposo que depèn de cap a on, doncs encara deuen tenir més. Hòstia, podríem treure una mica de sal aquí. Sí? Però és que la sala d'esfarar es farà fang, eh? Ah, vale. Bueno, pues sí. Si mos... No.